Diumenge de Tots Sants, els cementiris del Ripollès es van omplir de visitants per dipositar flors als nínxols i al mateix temps per recordar els avantpassats difunts, tal com mana la tradició. Enguany es van haver de seguir un conjunt de recomanacions a causa de la situació de pandèmia actual. A Ribes de Freser, per exemple, es va limitar l'accés i es van fer entrades esglaonades per evitar grans aglomeracions dins el recinte. També es va decidir que els carrers interns del cementiri tinguessin un únic sentit de circulació per tal d'evitar el contacte amb altres persones. A Camp de Bànol també es van aplicar algunes mesures per frenar el contagi del virus. En aquest cas també es va limitar l'aforament i es va recomanar desinfectar les mans abans i després de l'ofrena, a més de limitar el temps d'estada dins l'espai. A Ripoll, a més d'aquestes mesures, l'Ajuntament va instaurar un servei especial de bus urbà per evitar embussos d'accés, tant el dissabte com el diumenge. En aquí també es va demanar l'ús de gel hidroalcohòlic en cas d'utilitzar les escales mòbils.